Submergir-se a pulmó lliure per recollir sorra del fons del riu Níger és una feina dura, però ben pagada. Un treballador pot guanyar en un dia 10 euros, un sou excel·lent a Mali. La demanda de sorra per la construcció no para d'augmentar a causa del gran creixement de la capital, Bamako. Però el govern alerta que aquesta activitat està perjudicant el riu i les activitats tradicionals, com la pesca. Un riu menys fondo comporta menys terra de conreu, deteriorament d'infraestructures i menys disponibilitat d'aigua. Tot plegat crea un bon trencaclosques pel govern. Fa 15 anys, al desert de Dubai no s'hi hauria pogut obtenir aquesta imatge d'un grup d'òrix d'Aràbia, ja que s'havien extingit per la caça i la degradació de l'hàbitat. Però quan el 1999 un empresari va decidir crear aquí un ecohotel de luxe, també va voler reintroduir aquest animal. L'hotel Al Maha és ecològic, però no és apte per a qualsevol persona sensible amb la natura. Els preus van dels 2.000 als 8.000 euros la nit. Almenys ha permès preservar més de 200 quilòmetres quadrats. I gaudir d'aquest espai protegit també és un luxe per als òrics. El Nepal ha complert un any sense que s'hagi caçat il·legalment cap animal. I en els últims 3 anys només s'hi ha detectat la caça d'un rinoceront. La política activa contra els furtius ha donat resultat. Es basa en patrulles contínues i en noves tecnologies per cobrir moltes àrees poc accessibles. També es fan reunions amb habitants dels pobles perquè comprenguin la riquesa que aporta la biodiversitat. Ara el problema més greu pel govern nepalès és el tràfic de pell, ossos i altres parts d'animals que surten de l'Índia i tenen com a destí la Xina. Roca Bruna i el seu entorn ens endinsa en la mina de les Ferreres, al Ripollès. Després d'exposar l'entorn cultural i natural del poble de Roca Bruna, el llibre se centra en aquest espectacular i valuós jaciment miner. Excel·lents imatges complementen les visions històriques i els testimonis personals sobre l'antiga mina i les descripcions de l'entorn geològic i dels minerals. L'obra ha estat elaborada i editada pel Grup Mineralògic Català i el Grup de Treball de Roca Bruna.